Chupar o chuplar. Chupar.
a casa estan ja. Hem pogut viure. Hem pogut conviure en un ambient rural. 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 I a la mateixa vegada. Sí. La mateixa vegada. Diguem-ne... I a la mateixa vegada, digueu-me... Diguem-ne. Ara que la follat ja pot arrencar-la. I com arrenquis una cosa al cantó. Per això... Digue'm això, ràfting. Digue'm, d'una petita aventura... Això, ràfting. Hem fet. Thank you.